yıllar İzmir'e. Kendi radyomda yıllar İzmir'e. Avlu yıllar İzmir'e. Sumbayda çıkıyorlar İzmir'e. Ne yaşıyorsunuz? Yaşıyorsunuz. Sekiz. Çok verici. Gürt'te ben komun savaştığını iki ansı git. Yufan Meryl'in aspekti mi Meryl'in? Si. İzom... Meryl'in, organizasyonu. Yer gajot, gajot son. Son molto rimas. Son molto, bueno, gajot iki son molto. Els detalls són els mateixos, però almenys els mals instruments no són tan mals. Allà diuen, jo assistiu... Allà diuen, assistiu a l'ologi. Però en... No, però en d'això, en... En Xisco diu. Xisco té la teoria, que són els mateixos detalls d'aquí. O que quan van començar, a Manacó tenien més instruments. Més instruments. Però la música no és la mateixa. Originalment és la mateixa. Bé, perquè els instruments ho feien canviar. Allà diuen això. I fan així. Sí. No, jo no els he sentit. És en Xisco que diu que és més instruments. Bueno, jo els he vist per tot el meu.